vosaltres per haver vingut. Hem plantejat una mica aquesta taula rodona, sobretot perquè intervingueu també doncs, tots els que heu vingut doncs, a la xerrada aquesta. És a dir, que per anar bé no només hauríem de parlar nosaltres els que estem aquí a la taula, sinó que ens agradaria que intervinguéssiu també vosaltres. En qualsevol moment que vulgueu apuntar qualsevol cosa o qualsevol pregunta o qualsevol qüestió, doncs comuniqueu al Pep i ell us passarà el micro i parlarem. Bé, no sé si cal fem les presentacions. Tenim avui aquí amb nosaltres la Neus Riba, que és la directora del Museu d'Arenys. Tenim Enric Cucera, gerent de Cucera Minerals. Tenim en Marc Campeny, de la Universitat de Barcelona. Tenim en Joan Rossell, Rossell Minerals. Tenim en Jordi Fabre, de Fabre Minerals. Una mica, doncs, bueno, tot i que la taula es titula Mineralogia versus Museologia, Estratègies Científiques i Polítiques, Museu Miner Mineral de Catalunya, aquí hi entraria moltes coses. Jo crec que podem abordar diversos temes, diverses coses que potser estan una mica, diguem, en una espècie de nebulosa. Una mica la relació potser entre els museus, entre la universitat, entre els col·leccionistes, com es podrien crear sinergies entre aquestes tres parts, com es podrien millorar els museus a Catalunya, el funcionament d'aquests museus, trobar sinergies entre museus. També podríem parlar una mica, jo crec que estaria bé de parlar una mica d'aquest patrimoni mineralògic i patrimoni geològic. Probablement, llavors, aquest patrimoni, quina relació hi ha entre doncs, els museus, que en teoria serien els preservadors d'aquest patrimoni, també una mica la relació que aquest patrimoni o la imbricació que la búsqueda de la recerca, la conservació d'aquest patrimoni hi tindríem els col·leccionistes de minerals. Una mica doncs podríem parlar de totes aquestes vessants o totes aquestes facetes que comporten el nostre. També una de les coses que ens preocupa des de les associacions ja fa temps és la possible implicació de l'administració amb la regulació de la nostra afició. És a dir, segurament un moment o un altre l'administració començarà a moure fils per regular d'alguna manera el que és la nostra afició. La por que tenim és que no passi com ha passat amb els fòssils, és a dir, que s'ha tirat pel dret, s'ha fet una regulació totalment prohibitiva, que és el més fàcil de fer sempre, evidentment, i que no deixa absolutament cap opció als aficionats doncs, a poder recol·lectar fòssils. La idea seria de dir si cal esperar que l'estratègia que nosaltres hauríem de seguir hauria de veure si és esperar que l'administració mogui peça, si potser hauríem de ser nosaltres mateixos els que comencéssim a fer una regulació per nosaltres mateixos i perquè doncs, l'administració no es veiés temptada a fer una regulació absolutament restrictiva, o si senzillament cal esperar i estar a l'aguant el més mínima possibilitat de que l'administració mogui peça, nosaltres estar allà al davant, estar allà presents i poder dir la nostra paraula, que és una mica el que han estat fent els companys de Múrcia. A Múrcia ja hi va haver suposo que alguns estareu al cas d'aquest assumpte. Hi ha una persona de patrimoni que està a la Universitat de Múrcia que és molt proactiva en la preservació del patrimoni mineralògic i a la vegada és una persona molt restrictiva amb aquesta idea de preservació. És a dir, que si per aquesta persona fos, doncs no hi hauria cap mena de possibilitat de recol·lectar cap tipus de mineral. Aquesta persona té una sèrie de contactes importants i va moure a nivell de Congrés de Diputats, va moure una sèrie de fils perquè quan es va fer la llei, es va aprovar la llei de biodiversitat perquè hi entrés tot el patrimoni geològic i mineralògic. Curiosament, i és una cosa que no hem pogut esbrinar, un dels pocs recolzaments que va tenir va ser de Convergència Democràtica, Convergència i Unió. No sabem quins fils va moure o quines possibilitats va a través de qui ho va aconseguir. La sort és que doncs, aquestes modificacions que ell va presentar doncs, no van ser aprovades. No van ser aprovades, entre altres coses, perquè aquests companys de Múrcia, de l'Associació Mineralògica Murciana, ells estaven al cas de tot, es van moure molt i molt bé, és a dir, es van moure a nivell d'ajuntaments, es van moure a nivell d'empreses de turístiques de la zona de la Unió, es van moure a nivell polític, sobretot a nivell de diputats de la regió de Múrcia, i gràcies a la feina que va fer aquesta associació, i concretament en Castaneda es diu, Juan Luis Castaneda, el Castanero,
van poder parar això, que realment era una cosa que ens hagués fet, si això hagués entrat, ens hagués fet molt mal, perquè ja dic, pràcticament, llegint la llei, prohibia absolutament el que era la recol·lecció de minerals. Llavors, doncs, bueno, si us sembla, podem parlar una mica de totes aquestes coses i evidentment m'agradaria que discutíssiu, doncs, vosaltres també, que hi entréssiu amb aquesta discussió. Si us sembla bé, des de l'organització de la taula li hem demanat a Marc Empeny que es fes també una petita introducció des de l'àmbit més educatiu universitari respecte a tots els temes que explicarà Marc. Bueno, bon vespre, bona nit. Més que una introducció potser al que és l'àmbit universitari, a mi m'agradaria aquestes... És una taula rodona, no? El que deia molt el Frederic, la idea és que vagin sorgint, no?, aquests temes. Sí que m'agradaria donar una... El que us volia fer és una mica una introducció al que anem a tractar avui, no?, perquè potser hi ha coses molt òbvies, no?, però que surten una mica de bueno, que es deixen passar, no? Què és un museu? Per què serveixen els museus? Què és el que estem fent a les universitats? Per què serveix una universitat? O què s'hauria de fer en una universitat? I què s'acaba fent? Això ja ho podem anar mirant i discutint, no? Però en principi, si nosaltres anem a la definició del que és un museu, no? És la definició d'aquesta del Consell Internacional de Museus, de l'ICOM, no? És un museu, és una institució sense ànim de lucre, és a dir, al principi no és una institució per lucrar-se, que dona servei a la societat i al seu desenvolupament. Això seria, torno a repetir, potser és el món de Yupi, però és el que és. No? Ha de ser obert al públic, no? I conserva, no? Adquireix, sobretot això és important, no? Estàvem parlant ara també, un tema que ha sortit és el de les donacions o el de les, com els museus poden fer les seves col·leccions. No? Des d'aquestes col·leccions adquirides, no? No només s'han d'adquirir, sinó que s'han de conservar, s'ha d'investigar amb ella, s'ha de fer recerca amb les col·leccions, o es fa recerca o es pot fer recerca amb les col·leccions, i això és una cosa que és molt important també posar èmfasi. Aquestes col·leccions, doncs, serveixen també per divulgar, per donar a conèixer, no?, diferents aspectes de, en aquest cas, de la mineralogia, no?, però els museus de ciències naturals tenen col·leccions de molts altres àmbits. No? I, d'alguna manera, són l'herència, no?, tangible i fins i tot no tangible del patrimoni, no?, a nivell d'humanitat, no?, potser és una idea una mica més global, però al cap i a la fi és així, i del seu entorn. No? El propòsit dels museus, doncs, ha de ser aquest una mica, no?, educar, estudiar, investigar, divulgar, i aquesta definició també et dona un punt, no?, d'admirar, no?, perquè tothom a vegades el punt estètic, no?, el punt d'admiració front el que hi ha, no?, a la natura, doncs també existeix. Això seria una mica una idea general de què és un museu. Jo no em vull posicionar si tots els museus han de ser així, si només simplement és una píndola que deixo anar. No? Un paradigma clar d'això, per no us poso un museu d'aquí de casa, per no tampoc una mica per ser una mica també més neutral, doncs pot ser el Natural History Museum. És un lloc on tu pots anar, tenen col·leccions de molts, no?, de molts àmbits, no?, en aquest cas també de minerals, que fa divulgació, fa ciència i fa ciència bona, a més. Això és una publicació que va sortir fa poc d'una gent que treballa, col·labora amb nosaltres a la universitat, però que són del Museu d'Història Natural de Londres. Són gent que està treballant allà, són gent que està amb les col·leccions i amb aquelles col·leccions fa recerca. Aquesta gent, per exemple, s'havia posat a mirar, no sé si sabeu que són les petjades de l'Eatoli. L'Eatoli és una localitat de Kènia on van trobar unes petjades d'uns humans, no?, d'uns homínids, no?, i a partir d'aquí van veure, doncs, van ser la primera resta, no?, pràcticament dels humans al rift africà, no?, de l'Homo sapiens. Doncs això ho han estat investigant, a veure d'on venen aquestes cendres a les quals van fer aquestes petjades aquests humans. Això ho han fet al Natural History Museum. És a dir, els museus no serveixen només, no són un lloc on s'exposen coses, sinó que són éssers vius, en teoria, no? Han de ser dinàmics, o aquesta és la idea, no? I aquí ve l'altre paradigma, que estaven apuntant molt bé el Frederic. Com s'adquireixen aquestes col·leccions? És a dir, com el museu fa aquestes col·leccions? No? Doncs, en definitiva, moltes vegades són els mateixos aficionats, no?, els que enriqueixen, no?, el patrimoni dels museus. I l'exemple claríssim, no?, i aquí tenim la Neus avui, que ens ho podrà dir també una mica, és el del Museu Muy Fulleda. No? És una col·lecció feta a partir d'una persona, una persona que dona el seu patrimoni o la seva afició, no?, li produeix adquirir aquestes peces, no només comprant-les o adquirint-les, sinó també recollint-les. Aquí també enllaç una mica amb el que deia el Frederic. I per tant, clar, si aquesta recol·lecció està controlada, està regulada o no, o està prohibida directament,
pot afectar o no els museus, això és un altre punt, no? I després estan les universitats, on les universitats, tothom pensa que la gent de les universitats, i en principi també tenen una mica de raó, som uns bitxos raros que estem allà, que només fem que tocar per ells, no? I que, bueno, que ens preocupa poc això de les col·leccions o del patrimoni. Més enllà de la realitat, nosaltres a la universitat tenim moltes col·leccions. A la universitat treballem amb col·leccions, no només de roques, no només de minerals, sinó també de làmines primes, de provetes. Hem d'anar al camp a tenir aquestes col·leccions. La primera pedra que hem de posar nosaltres a la nostra recerca sempre és anar al camp, obtenir aquestes mostres, no? Per tant, d'alguna manera, també ens preocupa que pugui haver-hi aquesta regulació, no? I en molts casos estem molt en sintonia, no només amb els museus, sinó també amb els aficionats. Un exemple clar és el Grup Mineralògic Català, però s'estan creant unes sinergies que van més enllà del que és Catalunya, amb associacions de mineralogistes o d'estudiosos de la mineralogia o d'aficionats, no? Més enllà de les nostres fronteres, i fins i tot ja sense fronteres, no? Un exemple clar, doncs, he posat aquest, però n'hi ha d'altres, no? A nivell de molts idiomes, però de fòrums a internet, no? de connexions, al món ja s'està globalitzant i amb els aficionats passa una mica el mateix, no? I aquestes són una mica les tres, no? Les tres columnes, les tres peces fonamentals, no? d'aquesta d'això, no? Jo també, a part de per deixar anar i ja deixar parar els companys, però no només de Múrcia, fa 4 dies m'han arribat unes cants de sirena des d'Alemanya, em sembla, no? Que sí. Estaven intentant... Això que ha desacreditat pel fet que era una cosa que estava destinada sobretot a patrimoni arqueològic. De l'art, no? Sí, un enfoque una mica massa, diguem, va fer por, mm-hmm. Però aparentment no és... No englobaria els minerals, no? Perquè semblava estar molt focalitzat en patrimoni arqueològic. En aquest moment sembla que ha passat amb l'art. O sigui, una cosa una mica... Va sortir, es va pensar que podria ser, però aparentment no és. Aprofitant, el que voldria és molt breument lligar tres coses que d'elles tres van molt juntes, que jo crec que connecta molt bé el que heu dit els dos. Heu de pensar que de la col·lecció Folk en van sortir, de les peces donades al Museu d'Àlaba, van sortir 3-4 espècies noves citades per Espanya i en podrien sortir moltíssimes més de tot el patrimoni que hi ha allà. Què vol dir això? Que un museu té l'utilitat també de que conserva unes coses que després la ciència aprofita. Però la ciència, per poder aprofitar, necessita que aquell contingut estigui en un lloc adequat i necessita també que hi hagi uns investigadors que treballin amb allò. Per tant, són tot cubs, però tots ells formen un puzzle i formen un mosaic i formen un conjunt si es poden conjuntar. Si les universitats pel seu cantó diuen que els que busquen minerals són tots uns lladres, si els que busquen minerals pel seu cantó diuen que tots els que van a la universitat són uns creuts, no farem res. El que es tracta és d'unir tots aquests camps diferents i poden unir-se i quan s'uneixen, com seria el cas d'aquestes peces de la col·lecció Folk que van anar per al museu, que ho va donar un investigador molt bo i aquell investigador va citar espècies noves i moltes més que en deuen haver-ne i la cosa funciona. Jo seria una mica per lligar tot el que heu dit amb una salsa, diguem-ne, que doni sentit a potser la possible conversa que puguem tenir amb els il·lustres assistents. Jo volia comentar-vos el tema aquest de, per introduir una mica algun tema, per posar-lo en marxa, el tema de les universitats, els museus i els buscadors. Ja fa bastants anys quan va passar tot això del tema aquest de Múrcia, vaig estar mirant la informació que donava la legislació suïssa. El grup té unes arrels basades en com s'havien fet a Suïssa les associacions de mineralogistes i tal. A Suïssa, per exemple, doncs, les relacions entre col·leccionistes, buscadors i universitats i museus són molt, molt estretes. Fins al punt de que, per exemple, coneixeu que, bueno, soc un aficionat a Legenbach, de la pedrera de Legenbach. La pedrera, hi ha dos associacions, una d'amics de la pedrera, que és com són amics del museu de tal o amics de la pedrera, i després hi ha una altra que és com una espècie de cooperativa, amb la qual participa una sèrie de gent que posa uns diners per ser explotada la pedrera per treure minerals de col·lecció, només treuen mineral de col·lecció. Un dels socis, entre cometes, és la Universitat de Basilea i el museu que tenen. Aquí estem dient doncs, que hi ha un museu i una universitat que estan donant uns diners perquè es faci una recerca i ells es queden part dels minerals que hi surten. Clar, això ara mateix, que en aquest país és bastant impensable, això, vull dir, no s'ha plantejat. Val? I crec que és una de les coses que s'hauria d'aprendre dels suïssos, que tothom dirà, és que els suïssos són suïssos. Bueno, potser hem de començar a ser una mica suïssos o a ser una mica nosaltres, a ser catalans. I aquesta relació amb la universitat és vital, doncs, per què? Doncs perquè ells investiguen el que surt en aquella mina, la universitat ho estudia, i ja aquesta relació doncs, ha fet doncs, que Legenbach ara porti, em sembla, 35 o 36 espècies noves i cada any en van sortint noves i cada any es van estudiant coses noves i
d'això. I a part d'aquests minerals que surten es venen. O sigui que no hi ha cap problema en el tema de que es venguin uns minerals i part d'aquests minerals també vagin a les universitats o vagin per museus. I de vegades també el fet de vendre minerals, oh, és que això ja és una cosa que busqueu la rapinya o l'expoli, que deien alguns d'això, no? I també un comentari que em van fer un cop una persona del Museu de Barcelona, em va dir, no, és que els aficionats són rapinyaires i, si, i no pot ser que s'afavoreixi la rapinya dels minerals. Clar, evidentment aquesta persona estava treballant al museu, amb una, com a funcionari d'aquell museu, i estudiant unes col·leccions, que la major part d'aquelles col·leccions eren dels rapinyaires que ell criticava. Vull dir, ella estava i li vaig dir així, tu estàs treballant i tens un sou cada mes perquè estàs estudiant unes col·leccions de gent que va perdre el seu temps, entre cometes perdre, dedicant-se a recol·lectar això i que ara estan aquí tothom ho pot gaudir. O sigui que de vegades també sembla que hi hagi una mica d'ignorància dintre els museus. I mira a mi. No, jo miro ja. No. I no era el museu, no era el Museu d'Arenys, eh? No era el Museu d'Arenys. Perdoneu, a la taula us demanaré que, sisplau, us ocupeu el micro perquè s'està gravant això, però després podem penjar a internet i necessitem... Sí, el Jordi ho ha intentat, passa que això no acaba... Cau-li arriba o no arriba. A veure, jo no per al·lusions, eh? Ja sé que no va per al·lusions. Jo dir-vos que crec també, sincerament, que cal una col·laboració entre els tres elements que estem parlant aquí sobre la taula, que és el món dels aficionats, els col·leccionistes, dels museus i de les universitats, i que cal una col·laboració més propera i més estreta, això sens dubte. L'únic que jo, nosaltres, els museus, sobretot per sobre de tot això, tenim una legislació que hem de complir, tenim uns compromisos amb la societat que hem de complir, sobretot això és el que primer de tot que hem de tenir nosaltres presents, siguin col·leccions de minerals o, com és el nostre cas, col·leccions de puntes i col·leccions històriques. El col·leccionisme en aquest país, en el món dels museus, abasta a tot, eh? Penseu que estem aquí parlant de minerals, però els grans museus d'aquest país s'han fet a través dels col·leccionistes. El col·leccionisme català és, bueno, en el cas concretament del Museu d'Arenys, neix un museu de la punta de la col·lecció Marès, que segurament, si no ho coneixeu, sabeu que és un dels grans col·leccionistes, escultors i col·leccionista d'art del nostre país, que segurament molts consideren, i a Castella el consideren un autèntic rapinyaire, perquè alguns el consideraven així, i l'altre és de la col·lecció Muy Follada. Per tant, el col·leccionisme ha estat la base dels museus, en molts museus dels nostres país. I això els museus en som molt conscients, eh? Vull dir que ho sabem que estem. Però a partir d'aquí nosaltres hem de obrir una mica més el ventall i no treballar com des d'una col·lecció, sinó des d'un museu. I tenir molt en compte això que ha presentat en Marc, no? Que hem de fer que sigui accés al públic, hem de tenir en compte que preservar-ho, conservar-ho i que tingui accés al públic i moltes altres coses, eh? Però vull dir que això és una de les coses que com a museu hem de tenir molt presents, eh? Que no només tot el que dieu estic totalment d'acord, eh? Vull dir que no és que estigui en contra, però per puntualitzar una mica el paper dels museus, que no és ben bé a vegades el que una col·lecció. Tothom pot tenir una col·lecció a casa, se la gestiona com vol, se la manega com vol, però un museu, i a més amb un diner públic, ha de tenir molt clares les coses com les ha de portar. I sobretot ha de ser legal, i ha de ser transparent, i ha de tenir molt present aquestes coses. Suposo que amb el tema de les donacions, i és un tema que també és interessant i que molts aficionats no coneixem, és que a l'hora que us fan una donació, a vegades és un problema acceptar aquesta donació. A veure, el tema de les donacions... Jo penso que tots els museus, i moltes vegades no ho fem prou bé, necessitem tenir una política d'adquisicions clares. No val agafar tot el que se't presenta. No val, perquè tu no tens, a vegades, jo no sé, però nosaltres, Museu d'Arenys de Mar, tenim molt poc personal i no podem gestionar tot el que potser ens arribaria. Allò, ala, us donarem tant... Dius, però és que ni mica ni t'ho podré documentar, perquè la nostra obligació és documentar totes i cadascuna de les peces. I això en Marc us ho explicarà millor que jo, perquè n'ha documentat uns quants. Llavors, això és una feina, vol dir una persona allà dedicada. Si la vols fer bé, clar, també pots guardar-ho en un calaix i dius, bueno, algun
algun dia m'hi poso. Això és una de les principals tasques que tenim al museu, de documentar allò que tenim, i això genera una feina, conservar-ho, perquè vosaltres sabeu millor que jo el que significa conservar béns minerals. Vull dir que és tenir també uns espais adequats per això. Tot això genera una necessitat d'uns recursos que, evidentment, moltes vegades la gent ho desconeix i et diu, si t'estic regalant un... Dius, sí, sí, d'acord, però jo em puc comprometre a conservar-li això bé? Haig de ser molt... Jo amb això moltes vegades, i en el cas dels minerals potser m'ha passat, no sé si m'ha passat, sí, d'allò de dir, però m'ho has de posar a la vitrina. Un moment. Clar, a veure, xantatges no. Vull dir que jo, si vol, vostè me'l dona, la gestió a partir d'aquí la faré jo. El que sí que faré, com en deia l'Enric ara fa un moment, conservarem el nom de la persona, donació de fulano. Que això ho conservarem. És bàsic i elemental. Exacte. És obrir una finestra al record de la persona que s'ha després d'un exemplar i que tindrà l'orgull de veure'l retratat en una vitrina això oficial. Mantenim. Això ho mantenim. I considero que és bàsic. Ara, això de que... El que més em sobra. Si algú em diu, i m'ho has de posar, o t'arreglaré això si m'ho col·loques... Miri, perdoni. No, aquestes coses tampoc. Aquests xantatges no els podem acceptar. Jo he perdut peces per això, eh? No tant de minerals com d'altres objectes. Doncs no, perdoni, però no em puc comprometre. Jo, perdoneu, amb el que acabes de dir, i jo considero que un museu és un lloc de veure o el més rar, o el més interessant, o el més bonic, o el més especial. No és un magatzem de rocs. Amb el qual jo t'aconsellaria, si considereu el vostre tarannà convenient, quan hi hagi alguna donació de més d'un exemplar, perquè un exemplar ja veu si allò és una caca o no és una caca, doncs una col·lecció, 500 exemplars. El museu es reserva el dret de poder intercanviar amb d'altres entitats alguns dels exemplars de la seva col·lecció. Està vostè d'acord? Si aquest senyor està d'acord, que ho firmi i teniu la possibilitat d'intercanviar part del patrimoni que aquest senyor us ha donat pensant que allò és la rehòstia i que vindrà un dia i dirà i la napeïta on és? Ai, és que l'hem canviada. Collons, l'heu canviada, si era única al món. Això ho considero important. El Museu de París, jo, tu, qualsevol, pot anar a un dels grans museus del món, com feia el Folk Girona, que agafava un tros massís de cinabri de Tarna i se n'anava al Museu de Nova York i deia, que voleu canviar un cinabri de Tarna? Sí senyor, passi, passi. Què vol? Ai, no ho sé. Tri. Sí? No. Bé. No, és així, el Museu de Nova York certament no. Ell podia canviar-ho amb un comerciant de Tucson que li anés bé aquell cinabri per tallar-lo, polir-lo, serrar-lo i vendre-ho amb llesques. Però els museus, evidentment, els canvis que van fer amb el senyor Folk són coses que sí tenia duplicades el senyor Folk, com els topacis de la mina a la Ossa de Badajoz, o com una piromorfita de l'Orcajo, o com alguna napaïta, perquè a l'època les napaïtes eren escasses, no havien sortit o no es coneixien encara les de Napa. Però els museus d'Estats Units no són tontos i els canvis que feien amb el senyor Folk eren igual d'avantatjosos per uns cap als altres. Però el senyor Folk va portar moltíssimes coses a canviar amb comerciants a Tucson, no amb museus. És a dir, que la idea era bona, però no tenia sentit portar-los un cinabri de Tarna al museu de Nova York perquè li haguessin dit, miri, senyor Folk, li agraïm molt que ens hagi portat aquest penyasco, però ja se'l pot emportar d'altra vegada a casa. Amb molt bones paraules, evidentment, perquè tot era molt elegant i molt fi.
Però la idea aquesta mítica de que el senyor Fall anava als Estats Units i canviava molts museus neptunites per cinabris de Tarna no és així, perquè veient el que canviava el senyor Fall s'entén força bé què és el que acceptava el museu i què és el que no. Per tant, estic totalment d'acord amb la conservadora del Museu d'Arenys en què els museus han de ser molt restrictius i no han d'admetre coses perquè pugui semblar que allò facis un greuge a la persona que els porti o perquè allò pugui complementar el que ja tenen, perquè aleshores els desborda el volum de feina, el volum de gestió i el volum de documentació, que és molt important. Per tant, no poden acceptar segons quines coses. Perdona la interrupció, Enric, però això és un d'aquells mites que existeix en la ment de tots els col·leccionistes espanyols. Urbana, no? És una llegenda urbana. És una llegenda urbana que no és així. En tot cas, es pot fer. Llavors, considero una cosa. Si tenim en compte que les col·leccions de minerals, les col·leccions de fòssils, i les col·leccions de coses en forma que ens cridin l'atenció no és un invent nostre, que som uns novells col·leccionant, sinó que l'home de les cavernes va ser el primer col·leccionista que va anar a comprar Can Cossera. Aquest tio passava una torrentera a una platja, veia un cargol, veia una cosa que brillava, que era una pirita, allò ho portava a la tribu, s'ho miraven, deien, conyó, es feien una bosseta, s'ho penjaven i deien que això anava bé pel mal de peu. Aquí, a part de tenir en compte que la col·lecció és una cosa de totes les civilitzacions, hem de tenir en compte que la pujada i la importància que va tenir el món occidental, europeu, les col·leccions va ser a l'època de la Il·lustració, si no recordo malament, que els nobles, els reis, van començar a formar gabinetes d'història natural. Aquests gabinets han estat, inclús curiosament, ara jo tinc un client que s'està refent un gabinet d'història natural, i aquesta gent compraven de tot a les naus que venien del Nou Món. I recordeu una cosa, la companyia Shell de petrolis no va començar venent petroli. La companyia Shell de petrolis va començar venent petxines que portaven els mariners d'Orient. Ells les compraven i les venien els nobles. O sigui que ja veieu quina evolució pot fer una empresa. Per tenir una col·lecció i que aquesta col·lecció sigui pública, necessitem diverses coses, segons la meva idea. La més important és poder separar una mica el polític del científic. El polític és un senyor, diran o no diran, però bastant populista, perquè li interessa acaparar vots, llavors et farà una cosa que sigui divertida pel públic en general i pels votants d'aquest senyor. Considero que fer un museu de minerals no té res de divertit. El que té divertit és fer una paella, o les festes d'abril, per què? Perquè crida més l'atenció i diverteix més el poble. Llavors, hi ha un enfrontament entre el científic i el polític, dels quals també hi ha diversos tipus. Hi ha científics contents amb la seva ciència i científics descontents. El científic descontent és el senyor que els seus companys d'universitat li estan tocant els pobres. Per exemple, la llei de patrimoni de paleontologia obliga el científic, professor, catedràtic d'universitat, a demanar un permís per anar
donar el dia i ha de donar l'hora. Això passa al Serprona oficialment, ja té el permís. Com aquell dia nevi, plogui o hi ha un terratrèmol, té que tornar a demanar permís. Considerareu que aquest senyor està bastant emprenyat amb la llei del patrimoni del Palatí. Necessitem diners per poder crear un museu. D'on surten aquests diners? Si ja tenim, per exemple, que l'Ajuntament ha dit que vale, que bueno, i ens ha dedicat un espai, que el científic veu una possibilitat de trobar un lloc de treball i apoya la idea. Necessitem una llei de mecenatge, perquè directament, així que un senyor passi per l'Ajuntament i digui que m'han dit que van a poner un museu, tinga, 100 milions. Això només ha passat en un cas, que és el Museu MIM, inaugurat fa molt poc a Beirut, muntat i regalat a la ciutat per un multimilionari, lògicament, el senyor Salim Ete. Aquest senyor libanès ha tingut els sants valors de muntar un museu de mineralogia a Beirut, una ciutat que en qualsevol moment pot explotar pels aires per culpa de 400 il·luminats. Això és valor. I això és diners. Lleis dels mecenatges. Això és el xollo per nosaltres. Això és el que hauríem de tenir. La d'Espanya està paralitzada des del 2011. Curiosament, no sé qui manava o va començar a manar el 2011. Enric, la llei de mecenatge està aturada perquè Hisenda no la vol donar via lliure. Vull dir que la llei de mecenatge està no la conec a fons, però per lo que jo sé, el secretari de Cultura la tenia bastant preparada i era una promesa del Partit Popular abans d'entrar al govern, que jo sàpiga, potser algú de vosaltres em direu no, és d'una altra manera, però jo per lo que sé, però Hisenda, i concretament el ministre Montoro, l'ha aturat perquè representa unes excepcions per a tots aquells que vulguin fer això, exercir la llei de mecenatge. I en aquest país tenim fundacions privades de molts tipus, però realment no es poden treure la rendibilitat que caldria amb una llei com és en els Estats Units, on aquestes coses funcionen d'una altra manera. Aquí estem, ens hem recolzat molt en el públic. I ara ens trobem amb això. De que ens han pujat l'IVA i estem tots... Jo considero... No sé si algú vol intervenir, no sé. Jo volia parlar del tema que heu parlat abans una mica de museus i seguir la filosofia, com comentava el Marc, el museu doncs, és particular, conservar, investigar, ensenyar, etc. Estic molt d'acord amb part del que ha dit l'Enric de que un museu ha
donacions. Hi havia un senyor, un pare Joaquim Navarro, que ha donat 5.500 exemplars de la seva col·lecció. Són molts exemplars, però clar, en Sarasabier són roques i minerals. I precisament el dia 11 es va fer que es portés a algun fort que s'havia inaugurat aquesta exposició. O sigui que jo penso que una de les tasques que desgraciadament aquí no tenim o molt poc manifestades és acceptar donacions i probablement deia Enric, doncs s'ha de fer nom. Això és impaginable. Nosaltres totes les... una satisfacció i, bueno, i depèn de la importància de la col·lecció, no del nom. Nosaltres totes les donacions les registrem de manera a partir d'un contracte entre museu i nosaltres. En aquest cas s'estableixen els compromisos que adquireix el museu. Moltes vegades la gent quan em fa donació, tant sigui d'un objecte històric, perquè clar, heu de pensar que el Museu d'Arenys té tres branques, la col·lecció històrica, els minerals i les puntes. Sempre que ens a vegades molta gent diu no, ja t'ho dono i és igual, no cal, dic no, cal que firmem un paper, cal que quedi registrat perquè vostè es quedi una còpia, perquè si algú de la seva família algun dia digui hi ha lloc on està, doncs mira, ho vam donar i jo, fulanito tal, amb DNI tal, sóc la persona que puc fer aquest acte de donació i totes es registren i fan una acceptació. Vull dir que des de fa uns anys ençà queda registrat d'aquesta manera. I en aquest paper estan els compromisos. Jo un cop vaig rebutjar una donació, en aquest cas no eren minerals, sinó eren puntes, perquè va haver-hi una senyora que va venir amb una maleta i em va dir ho deixo això aquí i no em vull saber res. Dic no, doncs miri, torni-s'ho a endur. Perquè no volia fer-se responsable. No, cal que el donant també se'n faci responsable d'aquest acte de donació. Cal que ell digui això és meu i jo vull que quedi aquí. N'hi han hagut, però en principi jo seria partidària de no. De no. Crec que és molt complicat. De no. Exactament, jo és que això, clar, jo no puc acceptar. I a més, jo, segur que s'han colat coses en el nostre museu, eh? Ara, segur que s'han colat. Ha de tenir un protocol. Però jo crec que és necessari, és necessari. O sigui, si a mi m'arriba un paquet i... Pues no ho registraré, eh? No ho registraré dins a la col·lecció. Una altra cosa és que arribi i tu decideixis que no vols que arribi un nom. No és perquè s'hi fes gent de fer la burocràcia i després dir jo no dic això però no vull que surti que això no m'ha passat. Però bàsicament es tracta de que clar, la persona pugui dir no, aquest objecte és meu, no és que l'he robat, és que és meu i jo en sóc responsable i vull que quedi aquí. Bueno. Aquest el de l'escrit, que com a mínim l'home s'està morint, diu vull fer el testament i no pot dir necessari, serveixen dos testimonis. Sí. Però que sigui manuscrit, no sé fins a on arriba això. Aquí també hi ha fórmules, perquè estem parlant molt de donació. Penseu que als museus se li pot donar, pot adquirir, no?, exemplars de molta manera. Ho deia que la funció, per exemple, una altra fórmula són les sessions i això està molt de moda als Estats Units. No sé, el Jordi potser sap més que jo, crec que hi ha una col·lecció de minerals o un museu de minerals que té aquesta fórmula, és a dir, la gent no dona les col·leccions, sinó que les té a casa seva i diu, hosti, per tenir-les aquí, dic, mire, jo, doncs ara de moment, doncs, a casa meva tinc un lloc que m'agrada, tal, no sé, però aquestes que no estic... Ostres, doncs pot ser interessant que estiguin en un museu, no? I crec que funciona així als Estats Units, no? Sí, sí. Vull dir, no, Jordi potser... que hi hauria amb el fet que hi haguessin ajuts en el tema de les donacions. Però has de pensar que en aquest cas no té res a veure, aquest cas és un cas individual i únic, i justament el que té són tots els problemes per poder arribar a entrar els minerals al seu propi país. Ell ha hagut de portar tots els minerals en viatges individuals, un a un, tota la col·lecció, perquè el seu país
és el món anglosaxó, en el tema del voluntariat és el món anglosaxó. Treballant amb voluntaris per un museu. Quin museu és aquest? Es diu Museu Peró. Ja van tenir la bona idea d'agafar un polític de molta anomenada Estats Units i demanar-li que si no li feia res posar 50 milions i donar el seu nom. I va dir, ah, vale. Aquí és difícil. Algú de vosaltres? Algun milionari aquí? Sí, clar. Aquí el cuit de la qüestió és que en Ross Perot és un multimilionari que a més va fer candidatura a la Casa Blanca i va posar 50 milions d'euros i això és lo bàsic. Després doncs, ha hagut d'encoratjar les 1.000 persones perquè hi col·laborin, ha hagut de convèncer els col·leccionistes perquè dipositin les peces, però lo bàsic és que tenien unes instal·lacions que si veieu les fotografies són espectaculars. Nosaltres anem, jo per exemple que treballo a Angola, doncs anem a Angola, agafem 60 mostres de roca, no? I un cop ja fetes les làmines, publicats els resultats, tenim 60 mostres ben, és a dir, amb la seva coordenada, ben estudiades, ben caracteritzades. Això és un material que no només és una col·lecció, és un material de recerca
perquè té molta informació, no? Bueno, per què no aquest mateix model? O sigui, jo només apuntava al model de concepte, no? Perquè jo no podem anar a les universitats i tenir un lloc en un museu i dir, mira, això estarà aquí, no perquè ho tinguem només nosaltres, sinó perquè qualsevol, no? És públic, un museu és públic, és divulgatiu, pugui anar a veure jo. Aquí s'estaria fent recerca també, és a dir, jo apuntava que el concepte és a mi m'agrada, em sembla divertit, em sembla molt atractiu. Ara, una cosa és que tu facis una col·lecció per posar una de les millors elbaïtes de Brasil i en tinguis 10.000, no ho sé, i clar, al final, bueno, vista una, vist a nivell científic, vistes totes, o no, però... Com sempre, matisos. Ells, la recerca no existeix en aquest museu. No hi ha un fons en el que hi hagi uns científics que faci una investigació. Però per un altre cantó, en aquest article explica molt bé, ells prioritzen molt difondre l'afició en les criatures. I per fer això fan coses tan espectaculars com agafar una geoda, em sembla que és de 65 tones, si no recordo malament, posar-la allà, obrir-la amb una màquina que els nens la giren o la roden i van obrint i tancant les geodes. Clar, tots els nens que entren allà surten com nosaltres, com començàvem a col·leccionar minerals, amb els ulls que els hi fan tilín, perquè han vist unes coses tan increïbles. Està presentat d'una manera en què es pensa que generarà afició al jovent. Tema científic investigador ja ho deleguen doncs, els científics que ja ho investigaran i ja se n'encarregaran d'això, i els que surtin d'allà interessats ja es volcaran cap a la vessant científica, seran purs col·leccionistes, només pensant en l'estètica. Tot això és cert que no ho contemplen. Però si agafem l'altre model, que seria el Salim Edé, que sí que té un vessant científic, en què col·lecciona les millors peces possibles dels minerals més rars del món, en què els investiga, els estudia, els fa analitzar i a més els té allà per si algun científic un dia vol veure quina és una representació magnífica d'una estoctita, que és un mineral a l'hòstia de rar i que arriba a cristal·litzar en cristalls centimètrics però que els té només el Salim, doncs aleshores ho té allà per poder-ho veure. Ara, la diferència d'èxit, de divulgació, de popularitat, de futur, de tenir una sortida d'algun tipus posterior és tan brutal que, esclar, l'ideal seria potser combinar els dos museus, però entre dos mals n'haurien de triar algun, diguem-ne, i aquest és el punt. A veure, aquí en aquest país ens falta el Museu de Barcelona, hi ha alguna vitrina d'itinerant, diguéssim, o sigui, temporal? En el museu, o sigui, tu es donen una sèrie de peces i aquestes peces estan exposades un temps. La primera que es va exposar, que és la col·lecció de Vilan, que és l'última. És l'última col·lecció, Eulàlia, corregeix-me si m'equivoco, però em sembla que sí, no? Hi ha una, a l'entrada d'això hi ha unes vitrines determinades per les col·leccions. I la idea és, de fet, de mineralogia és l'última que ha entrat, tampoc n'han entrat més. Aquesta, algunes estan ja exposades dins del que és la sistemàtica i altres que estan, hi ha una exclusivament per aquest senyor, i em sembla que n'hi ha d'altres coses més que no són de minerals, i no sé si, però en principi no sé si és molt, el tema és si és molt viva o no molt viva, això és un altre tema, o sigui, és a dir, si és una exposició, el que deia abans el Jordi, si l'exposició és el dinosaure, lo tenemos muerto, lo tenemos vivo, no? Però l'espai existeix, almenys al Museu de Barcelona aquest espai sí que és una taula, però de moltes, hi ha una taula de museus també, em sembla que hi ha una exposició del museu i tal. L'espai existeix, em sembla que això. Però interessant seria que aquest espai... Disculpeu un moment, m'han demanat que moderi una mica el debat, llavors si qui vulgui parlar aixeca la mà, jo prendré nota i us donaré la paraula. L'Eulàlia ha demanat fa una estona la paraula. Sí, ja s'encén. No funciona el micròfon. No et funciona. Gracias.
Quan hi ha donacions, hi ha aquesta vitrina que deia el Marc, a l'entrada de l'exposició permanent al Museu Blau hi ha una vitrina on es van posar les donacions més recents i n'hi ha una de geologia. I aquest matí, en una reunió amb els conservadors, dèiem que això s'ha d'anar canviant, no pots tenir la donació sempre la mateixa, que l'hauríem d'anar canviant. En aquest cas hi ha una limitació d'espai, però vaja, no seria un problema anar informant els visitants del Museu Blau quines són les noves adquisicions de mineralogia o roques o animals o el que sigui. I l'altra cosa és que a la web també queden reflectits aquestes donacions, vull dir que són informacions que estan permanentment penjades. Això de que algú doni una donació i tots aquests minerals portin el nom d'aquella persona o s'hagin d'exposar junts, això limita molt la política d'exposicions. Doncs nosaltres som reticents. Sobre les recol·leccions, potser no ho teniu regulat, jo no ho conec, però en el cas dels animals s'ha d'anar molt en cuidado, perquè si hi ha gent que està recol·lectant espècies protegides i endemismes, no podem admetre que entri això. Per tant, els museus són restrictius. Jo amb la mineralogia no ho conec, però nosaltres tenim un document que qui sigui, qualsevol ciutadà signa que no ha anat en contra de cap llei. Perquè nosaltres no podem acceptar que caçadors o, jo què sé, o gent que s'ha portat de la maleta un cocodril de Cuba, és que no podem acceptar-ho. Per tant, som restrictius, cadascú té la seva feina. Nosaltres tenim la nostra i els col·leccionistes tenen tot el mèrit. Ara, en aquests moments, potser la visita al museu pot donar una imatge trista perquè estem en una situació provisional de si ens quedem, si ens movem, si els mobles seran nous, si no seran nous, però això no treu que sigui igualment interessant. Per tant, us convido a venir, podeu fer-ho, contactar-nos a través del Marc i us encoratjo a que col·laboreu més. Aleshores, de cara a les exposicions, les nostres exposicions temporals o són llogades o venen de la idea d'algú. I aquest algú pot ser algú de dintre del museu o d'algú de fora del museu. Pot ser d'una universitat, pot ser un expert, pot ser un col·leccionista. Vosaltres també teniu bones propostes, no? I així es neix una temàtica a exposar. I a partir d'aquí es poden buscar els millors exemplars, els que estan encara a les cases o els que estan a les reserves. Nosaltres a exposar tenim el 0,5% del fons. Clar, a vegades la gent et dona coses i diu, ah, jo vull a la vitrina. I tenen raó, però és que no es pot. I el que no es veu té molt de significat també, perquè serveix pels estudis científics, no? I el de l'intercanvi també és un tema que m'interessa, però ara no toca, i si voleu un altre dia en parleu. I res, a través del Marc, que coneix bé el fons de mineralogia, qualsevol cosa ho podeu fer a través d'ell. No? Bueno, el Joan Roser també estava a la Junta d'Amics del Museu de Ciències Naturals. Però per què es va decidir aplicar a tot el museu el fet de treure el donant? No es podia valorar un tipus de col·leccionista? Això no estava, eh? Jo al Museu de Zoologia no estava el donant, eh? No, a mineralogia sí. No, a les etiquetes de geologia a l'última època tampoc. A geologia, vaja, si no me'n recordo malament, al Museu de Geologia les peces que havien estat donades posava obsequi o donació o d'això. No, ara no. No ho conec. A l'últim temps... Sí, quan es van canviar etiquetes es van fer noves. Sí. És una llàstima perquè en el món dels animals i tot això, evidentment hi ha altres polítiques i altres raons. Però amb el tema dels minerals, que és el que abans han dit, el fet que hi surti el nom farà que portin peces, que potser n'hi haurà algunes que diràs, noi, no te la puc posar aquesta. Però amb el tema dels minerals, per exemple, al Museu de Barcelona no hi ha una fluorita del papiol d'aquelles que fa però trampa. Aquí ja entres en temes de disseny i xoques amb altres departaments que no són els de col·leccions. Ja, el que passa que és una llàstima que s'apliqui la mateixa norma, diguéssim, a tot. Sí, I amb el tema dels minerals és ben diferent. I en Carles Curto això ho va batallar, també, em sembla a mi. Però bueno, sempre, el Carles Curto, que ho deia, diu, és que jo, clar, això de treure els noms... Jo desconec com es va planxar això, no ho sé, jo no ho vaig participar. Arenys s'ha preservat, això. Però penseu una cosa, els noms dels donants, els noms dels recol·lectors estan a les bases de dades, i les bases de dades són consultables a internet, i tot això té una sortida pública que potser encara no és molt treballada, però és que es fa tot públic. No, ho veu molta més gent, segons com, en publicacions, llibres, catàlegs i internet, que en l'etiqueta de la vitrina. Perquè el públic que ve a la vitrina, comparat amb el que pot accedir a la informació, és poc. Sí, normalment el que es mira el nom a la vitrina, no a internet,
és el que ha donat la peça, que va amb algú i li diu, mira, nen, bueno, aquesta peça l'he donat jo. El que fa la donació sempre té, tothom té accés, sí, correcte, a les col·leccions. Correcte, però vull dir que és una llàstima perquè el Museu d'Arenys, per exemple, ha funcionat molt amb aquest sistema i el Moll Fulleda estava fart d'anar recollint material que li portaven, obsequi de tal, obsequi de qual, sí o no? Sí, perquè a més ell era col·leccionista i això ho valorava molt. Això va més enllà del departament de col·leccions en un museu gran. És només un comentari. Estic amb tu en el que és les altres vessants, no conservem el nom del donant en l'etiqueta. Només si és una col·lecció. No, si és que... Evidentment, és una discussió que he tingut amb en Joan. No, evidentment, quan hi havia Moll Fulleda no hi havia internet. Sí. Però hem de... Bueno, la mantenim, però... Flipava l'internet. Sí, he demanat la paraula en Jordi Gil. Ara, espera, que agafo el fil. Bueno, un del tema... Funciona, no? Sí. Un dels temes que tenen els museus, sobretot municipals, és que es deuen als polítics. Hi ha la influència política, i llavors, doncs, molta de la seva actuació, llibertat, per adquirir col·leccions, per donacions i per la seva filosofia museística estan lligades o estan atades d'alguna manera als polítics. Jo ara, perdona, però ara, a veure, llenço una ara faré una cosa que no hauria de fer, però és el sistema democràtic. Tu tries un polític, que és el que t'ha tocat, i tu en principi, diguéssim que nosaltres responem amb uns polítics que han estat triats per la gent. Tant, en principi se suposa, no sé, Eulàlia, tu què et sembla? Vull dir que nosaltres treballem com a públic, com a entitat pública, treballem per un polític. Tots podem criticar molt els polítics, tots aquí ho farem, però el principi bàsic és que nosaltres, clar, treballem per una persona que està triada entre tots. La presumpció de suposició s'accepta. Però la realitat a vegades és ja ho sabem, ja ho sabem. Però que consti, jo ara defenso el treball de l'Eulàlia i el meu des del sector públic, que treballem en un sector públic que jo a vegades, de veritat, a vegades a cada matins que dic, vull anar a la privada, s'acabó, estic farta dels polítics i de la burocràcia especialment. Ara és mal moment. Però també penso, si te'n vas a una privada, bueno, treballes per el que et mani aquell senyor únicament. En canvi, quan tu treballes per un sector públic, se suposa, el polític és el que ha estat triat i se suposa que en principi tots estem en un sistema democràtic i una mica el nostre museu hauria de ser un reflex d'això. I això a mi m'agrada pensar-ho, tot i que moltes vegades, i soc, no és que trenqui una llança a favor dels polítics, però a vegades m'agrada pensar que en el fons dir que jo treballo per, bueno, per una persona que està triada per tots nosaltres. Jo parlo no des de l'utopia, que sempre, o de la il·lusió, sinó des de la pròpia experiència. Sí, no, la realitat. Jo vaig tindre la sort o desgràcia, depèn de com miri, de muntar i crear el Museu de Minero Mineralógico de la Unió. Va ser una tasca molt divertida, molt maca, va ser totalment voluntariat, i es va crear, i gràcies en aquell moment l'Ajuntament, que era del signe socialista, doncs va posar l'edifici i va posar els mitjans per crear allò. Bueno, fantàstic. Es van cedir peces, es van fer contractes de cessió, que més o menys la idea i la filosofia estava ben pensada, estava ben portada, es va inaugurar el museu i va tindre el seu relatiu èxit. A canvi de signe polític de socialistes al PP, doncs durant un temps la cosa va anar derivant a menys visitants, més problemes per visitar el museu perquè estava tancat o la persona que hi havia ja la destinaven a Cabo de Palos o a Cartagena i el museu estava tancat. Jo personalment, o la majoria de gent que va portar les seves peces, que és com es va poder fer la col·lecció, que va ser una donació o en alguns cas sessions in eternum,
doncs bueno, hi havia una il·lusió, es va crear, es va plantificar i tothom que anava podia gaudir-ho. Canvi de política, llavors, doncs, a part de problemes, jo personalment doncs, vaig donar unes peces meves, o cedir unes peces meves, amb una idea concreta. Aquesta idea ha canviat i no estava d'acord amb que peces meves estiguessin allà. Oh, molt bé. Jo tinc un contracte de cessió aquí i aquestes peces, quan us vagi bé, si és gener a final d'any, doncs m'agradaria recuperar-les. Perquè bueno, jo les vaig cedir amb una idea concreta, que tenia un signe polític concret, i amb aquesta idea que porteu vosaltres i aquest signe polític no estic d'acord. Llavors, com jo les peces són meves, les vull recuperar. Encara estic esperant. Llavors, ara ha canviat el signe polític de la Unió per sort i són socialistes, no veurem què passa. De tota manera, jo ho deia això a col·lació de que les col·leccions o donacions o futures col·leccions catalanes, si arriba el cas, cosa que serà difícil, però no impossible, tindrien de ser no regides per un signe polític del color que sigui, sinó a través d'un ente públic que no es pogués manipular, l'EAC, per exemple, universitat. Això sí que seria una bona idea, perquè no tindria l'efecte de que un polític vol canviar una sèrie de coses, un altre polític vol ho veu d'una manera diferent i podria ser una bona partida a el que deia el Jordi de crear un ente català e independent. Jo et dono una raó en això, en la idea, però està suposant que les universitats no estan polititzades. No. I això no és veritat. També hi ha un rector i també hi ha... Jo sóc el, ara, això, bueno, això surt gravat, no? És igual. Però és una... Difícil el que dius. Sí. Però és una suposició... Que jo entenc el teu plantejament i em sembla... És a dir, nosaltres d'alguna manera som... sense entrar... No som purs i pulcres, no? Però sí que som una mica més independents en el sentit que bueno, nosaltres no treballem amb cap... Vull dir, però també et dic, vull dir que hi ha política a la universitat, ja no només la col·lecció de la universitat, la col·lecció que hi ha ara mateix a la Facultat de Geologia, que ha estat bàsicament finançada en projectes o fins i tot particularment per un professor de la universitat que tots coneixem, el Joan ho sap perfectament, què passarà el dia que no hi hagi aquest professor i entri un altre professor que els minerals li interessin relativament? I això també ho sabrà millor el Jordi o el Joan o que jo, però... Ja, tu pots, jo he vist col·leccions d'universitats i museus americanes que s'estan oferint a la xarxa i minerals, però ha passat. El professor, el conservador, la persona que s'encarregava d'això, com no era un càrrec que estava institucionalitzat, era una cosa que anava, que hi havia unes sinergies i tal, no sé què, aquest tio es va jubilar o aquest tio es va morir i això s'ha d'això. I el polític, perquè és un, no deixa de ser un polític, càrrec a la facultat, això no li interessa, perquè ara ens hem de dedicar pues, al tema del canvi climàtic. Els mineralets surten de mines que contaminen i tal. I això, aquest discurs l'hem sentit moltíssim. Doncs aquestes col·leccions ja no serveixen. Tu, a qui li interessa ara la microscopia de llum reflectida quan amb un SEM, ara per, no, veus de tot. Bueno, doncs la col·lecció, em sembla que, ara diré malament, però em sembla que és de la Universitat d'Arizona, de llum reflectida, està a la Facultat de Geologia perquè la van comprar per internet. Vale, vull dir que sí. Sí, que jo t'entenc. Jo només estava fent una mica d'advocat del diable en el sentit de que és suposar molt que la universitat és un ent, és l'àrbitre que no és, ojo també amb el tema i mira que m'estic tirant pedres a la meva taulada. Sí, jo volia fer una pregunta a les dues representants dels museus. Potser tots tenim la concepció del museu, que hi ha hagut durant tants i tants anys de que vas en un espai, veus una exposició, veus unes mostres que pot estar exposat amb millor o pitjor fortuna. No? No sé si us heu plantejat el fer les visites aquestes virtuals i tenir tot el que seria el fons del museu ben fotografiat, ben catalogat, que no hi hauria problemes llavors amb el que seria... que surti el donant o que no surti,
i poder, perquè sí que trobo faltar moltes de les webs dels museus el poder veure un mostrari del que hi ha o deixa d'haver-hi, i seria una manera de que molt públic es pogués apropar en un museu que probablement no podrà anar mai, o molt altre públic a través del que seria la visita per la plana web li entraran ganes d'anar a veure i es podrà exposar molt més mostrari del que realment físicament es pot fer, però clar, això vol dir fer bones fotografies, clar, és una feina, però amb el món virtual que estem ara és un camp a explorar, no? No, estic totalment d'acord amb tu, de que és la línia que hem de seguir, és més, i crec profundament en això perquè crec que les col·leccions han de ser d'accés públic, perquè són públiques, i per tant hem de fer tots els possibles perquè siguin més accessibles. El problema és la manca de recursos que tenim, és el que tu dius. No pots fer una foto amb una càmera i pum, ala, ja ho tenim. Cal tenir-la ben fotografiada, ben documentada, abans de posar-la. I això ens trobem no només als museus de Minals, sinó tots els museus del Registre de Museus de la Generalitat, que molts s'està intentant que les col·leccions estiguin en línia, però la realitat és que el tema de la documentació que és molt feixuc, que és molt pesat, i és com diu, com deia un tècnic de la Diputació de Barcelona, és el rerecuina que ningú, que cap polític hi vol posar diners. És el rerecuina i és una feina molt costosa i la documentació és un d'aquells... Falten els 50 milions de dòlars... Sí, demaneu la paraula, sisplau, en Jordi Fabre. No, jo només vull dir que no sé si has parlat de visita virtual a les sales o de veure les fotografies dels minerals. Vale, perquè justament la col·lecció de mineralogia és la que està més fotografiada del museu en percentatge i estaven a la web. Bueno, ara tenim un canvi, jo crec que encara hi és, fins al 31 de desembre teniu totes les fotos del fons i a més el Carles Curto va demanar una lupa perquè poguessin, en el cas dels minerals, mirar més amagament i ja teniu la fitxa del nom, el lloc i el recol·lector. Ara potser això canvia perquè això ens costava uns diners i ara hi ha hagut un petit canvi d'estratègia i potser fins al març no és consultable. Però justament, bueno, Marc, no sé si tu la coneixes, aquestes fotos jo crec que són molt bones i potser fins i tot el Joan... Sí, no, de fet estàvem treballant fins ara. És la col·lecció que té més fotos en el catàleg de la web, amb diferència bueno, de tots els altres. Algunes fetes pel Carles, algunes fetes pel Joan... O sí, el Joan també, no? I el Jordi Vidal ha fet moltíssimes fotos. Sí, no, fotos, això està fet, que... el que passa és el que deia, jo enllaço una mica amb la de Neus. Jo crec que tots, i aquí tinc l'Aurelia i parlo una mica per ella també, crec que el que seria ideal és això. I ara mateix amb el món que estem vivint és que tu un museu ho poguessis visitar físicament, però tu poguessis consultar les col·leccions també en línia. I això és fantàstic. I a més per una altra cosa, aquest ego de la persona que va a la vitrina i li diu mira, tinc aquest mineral que tinc aquí, ja no només això, ara et pots enviar un mail, mira on està el meu mineral. Bé, això és una altra cosa, no? Però clar, els recursos. Vull dir, la situació del Museu d'Arenys és la que és. Vull dir, no hi ha una persona responsable de la col·lecció de mineralogia, però no perquè no vulgui la Neus, o perquè no, sinó perquè no hi ha els recursos perquè hi hagi aquesta persona. Al Museu de Barcelona, el mateix. Vull dir, ara que s'ha jubilat el Carles, no hi ha una persona fixa responsable de la col·lecció, però no perquè no vulgui l'Eulàlia o no perquè no vulgui, sinó perquè no hi ha els recursos perquè hi hagi aquesta persona a nivell burocràtic o administratiu. Llavors, clar, arribes a un moment que dius, els tècnics, sí, ja sabem que això seria l'ideal, vull dir, aquesta idea que has tingut tu és fantàstica, però estem allà, bueno, almenys hi ha una cosa que és, potser és el poder, digue-li, polític, administratiu, que també et lliga de mans i peus. La col·lecció de mineralogia del Museu de Ciències Naturals de Barcelona crec que ara tenia 18.000 exemplars, uns 18.000 registres, diríem, encara no sabem ben bé quants n'hi ha, imagina't, però uns 18.000, i ara amb una nova donació de la col·lecció Mas Oliver, de micromuntatges, han arribat a 26.000. Clar, documentar 26.000 registres, 25.000 exemplars, la seva fotografia, això és una feinada extraordinària. I tenint en compte que ara s'ha fet, però fins a fa 4 dies... Doncs, jo, perdoneu, però haig de marxar. Jo vaig a comarques i haig d'agafar trens. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Eulàlia, et deixo a tu. Moltes gràcies a tu per haver assistit. Bueno, doncs res més, no? Però que també hem de tenir en compte una mica això. No sé si el Jordi volia... Jordi Fabre. Jordi Fabre té la paraula. Jo
De fet, volia dir unes coses, però en diré unes altres. La primera cosa és que el que diu el Prudenci és molt encertat, però si tu tens la col·lecció online, com ja tenen molts museus, aleshores la gent no va al museu, va a veure la col·lecció online. Per tant, el mateix museu deixa de tenir sentit. Tornem a l'exemple del Perot. Què han fet? Han fet el que tu demanaves en el museu. Han agafat una pantalla gegantina de no sé quantes polzades, han agafat les peces que estan a la col·lecció, les han fotografiat, les han fet rotar 3D i tu, a més, els nens van allà, toquen el botó que correspongui, la peça els hi mostra l'estructura atòmica, els hi gira si la volen fer girar, els hi balla un tango si ells volen que balli un tango i els hi diu totes les propietats fisicoquímiques, suposant que no s'avorriran veient-les. És a dir, que han fet això que dius tu, però fent-ho en el museu, a dins del museu. Per tant, els nens ja no es queden a casa amb l'ordinador mirant al museu i per tant no anant al museu, sinó que van al museu a veure una cosa que no podrien veure amb el seu ordinador perquè els hi donen més bonic. És sempre aquest concepte. El concepte és la il·lusió, que ja una vegada n'he parlat abans, i que fa que llavors això tingui tant d'atractiu que molta gent s'hi interessi. Dit d'una altra manera, ara arribaré a una conclusió molt radical i faré un molt breu resum de tres històries, cadascuna d'elles és més o menys trista. Hi ha la col·lecció que mencionava el Marc del Museu de Filadèlfia i el de la Universitat d'Arizona. El de la Universitat d'Arizona suposo que es refereix a la col·lecció del Romero, del Miguel Romero, que es va donar a aquell museu i el museu després la va haver de vendre. Però això va ser pels termes de la cessió, no va ser una voluntat del museu. Però clar, tothom que durant un temps va anar a aquell museu i anava a veure la col·lecció de Miguel Romero ara ja no pot anar a veure la col·lecció de Miguel Romero perquè s'ha atomitzat i s'ha venut. Perquè el senyor Romero la va donar però no la va donar íntegrament, la va cedir temporalment sota unes condicions. En el moment en què aquestes condicions o el període de temps, no estic dintre les interioritats com per poder-ho dir, va acabar, aquella col·lecció es va dispersar. Agafem un altre cas, encara més complicat. Agafem el Museu de Houston, no sé si algú de vosaltres hi ha anat mai, i en un temps van tenir una col·lecció extraordinàriament bonica. Era la col·lecció del senyor James Horner, que va ser el compositor de la pel·lícula Titanic, el de la música, li van donar un Oscar, es va forrar de pasta, tota la seva vida la il·lusió que tenia era gastar diners comprant minerals i va comprar uns minerals collonuts. Quan va tenir un divorci, aquest senyor va haver de fer alguna cosa perquè tenia problemes amb els minerals, amb la valoració que li donaven, i els va, teòricament, donar al Museu de Houston. Dic teòricament perquè després ha resultat que totes aquestes peces han aparegut a altres llocs. I si els havia donat al Museu de Houston, com pot ser que ara estiguin a la col·lecció del Salim o estiguin venudes a col·leccionistes privats? Perquè el senyor James Horner el que va fer va ser donar-les temporalment al museu per poder-les vendre. Per tant, el museu les tenia, però no eren seves. Això seria un altre cas, diguem-ne, en què el museu es veu sodomitzat, per dir-ho d'alguna manera, per la donació. I aleshores, això és només per donar-vos exemples de fins a quin punt és complicat el tema. La col·lecció de Pennsilvània és un model magnífic, magnífic, d'una col·lecció que ha estat donada amb condicions que és una institució històrica des del segle XIX, que pertany al patrimoni de l'estat americà, que teòricament era col·lecció de referència i que en un moment determinat el museu veu que entra un nou conservador, allò no li serveix per res, no té fons per mantenir-ho, no li interessa conservar allò i directament agafa i alegrament les ven, fins al punt que tots els hereus d'aquelles persones quan veuen que aquella col·lecció s'està venent i no s'havia de vendre en cap cas, perquè qui les va cedir, qui les va donar, ho va fer fins i tot amb contractes, denuncien al museu. I en aquests moments estan en pleits i l'única col·lecció que han aconseguit salvar perquè no sortís del museu és la col·lecció Baux, el que va donar nom a l'espècie bauxita, perquè la família és tan poderosa que va tenir prous diners com per poder posar bons advocats i va aconseguir aturar que es venguessin les peces de la col·lecció Baux que està allà bloquejada, ara està en un llim, ara no és de ningú, no és ni dels col·leccionistes ni tampoc està exposada en el museu de la Universitat de Pennsilvània. Aleshores, tot això és per fer-vos una explicació breu de la complexitat que representa les donacions, els museus i el món que ho envolta. I ja per acabar, donar-vos un exemple molt proper, l'Enric sabrà molt bé de què li parlo, agafem un col·leccionista local, un senyor que es deia senyor Claramonte, li donem el nom, no, donem el cognom només, que aquest és un col·leccionista local, aficionat, no un gran col·leccionista, però que li agradava els minerals de manera genèrica. Aquest senyor va una vegada donar una estibina molt bonica al Museu de Geologia de Barcelona. I anava sovint al Museu de Geologia de Barcelona a mirar la seva estibina, perquè l'havien posat l'estibina allà i havien posat una etiqueta que posava el seu nom, senyor Juan Claramonte, i ell això li feia gràcia. I ja tenia pensat a destinar, quan ell morís, la seva col·lecció
al Museu de Geologia de Barcelona perquè li faria gràcia que aquella col·lecció que era interessant, era bonica, era atractiva, algun dia es lluís amb el seu nom. Què voleu? Tots som humans. Aquell senyor no tenia gran interès científic ni gran cultura científica, ni anava més enllà d'aquell algun dia estigués a la ciutat de Barcelona i recordés el seu nom. Bé, els faraons de l'antic Egipte també feien piràmides per la mateixa raó, i bé que ens agraden. Per tant, no crec que sigui excloent el fet de poder posar una etiqueta o poder posar un nom en una peça amb el fet de que algú tingui l'interès o la voluntat o el desig de donar aquella peça. Què va passar? Que un bon dia, farà 15 anys, el Marc ja no ho va veure, algú del museu, contra la voluntat del Carles Curto, que era el seu conservador, va decidir que per raons X, X, Y o Z, no sabem ningú quina, si estigués aquí el Carles tampoc ho sabria, simplement no ho sabem, el director del museu va decidir que es traurien totes les etiquetes en totes les donacions, incloses les del senyor Jesús Claramonte. El senyor Jesús Claramonte un dia va venir al museu, va veure que allà no hi havia la seva etiqueta, es va quedar molt trist, i aquell senyor va decidir que la seva col·lecció, evidentment, l'últim que faria el dia que morís seria donar-la al museu. És que, si voleu, és egoista la seva posició, però té un punt humà i és comprensible que faci això. Per acabar, a què vaig? Vaig que jo crec que tots els que estem aquí voldríem que les nostres col·leccions o els museus de Barcelona funcionessin de la manera que ens agradaria que funcionés. Però em temo, totes aquestes explicacions que us he donat, que això és impossible. I com que això és impossible, jo crec que l'única solució és que algun grup, algun nombre de persones, algun ens, alguna persona privada que no depengui de polítics, sí, que no depengui d'universitats, sí, perquè les universitats depenen de polítics, que no depengui de ningú més que aquell propi ens, creï un museu que sigui el dels aficionats als minerals. No serà un museu de geologia, no serà un museu de zoologia, no estarà vinculat a la ciència com estan aquests museus, que ja existeixen i ja hi són, però potser s'ha de crear alguna cosa diferent, perquè si no, ens anem donant cops de cap contra la mateixa paret un dia i un altre. Jordi Coca. A veure, de les donacions, s'ha parlat aquí de molts aspectes de les donacions, com fer-les, omplir papers, paperasses, però hi ha un problema greu que pensem que ningú ha caigut. Quan fas una donació a un museu, tens que dir naturalment la procedència del mineral, a quin any has trobat, on has trobat, si és dintre d'un espai públic, si és dintre d'un parc natural, si és dintre d'una propietat privada, tens que dir el lloc de procedència i com l'has trobat. I aquí està el problema, perquè de les donacions que han parlat són donacions de fa molt de temps. Però ara, avui en dia, el dia de demà, si un vol fer una donació d'una florita de Santa Fe, del Montseny, té que dir que l'ha trobat allà, té que dir a quin any la va trobar. I si posa l'any, i posa el nom, i posa tot el que té que portar l'etiqueta o la fitxa, l'han cagada ja. Ningú farà cap donació. Perquè si hi ha una donació i ve una persona que diu aquest el vaig a fotre, mira, diu això, ho ha trobat dintre d'un espai natural o d'un parc natural, i aquest el denuncio. Una, la primera cosa, un mineral, una roca, un qualsevol exemplar en un museu que no se sap d'on ha vingut o no es vol dir d'on ha vingut, no té cap valor, com a qualsevol col·lecció. Una localitat és bàsica. Per tant, si una persona vol donar un exemplar sense dir d'on ve, doncs la resposta, ara la Neus no hi és aquí, però jo crec que la resposta devia ser no t'ho puc acceptar. Escolta, segons la llei del patrimoni, dintre les parts naturals no es pot tocar res, ni una barreta petita. Sí. Jo no m'estic posicionant... Precisament trobem els minerals amb jo... el lloc que no convé trobar-los. Sí, jo no m'estic posicionant entre amb la llei de partit. Només ara només t'he puntualitzat que la localitat és bàsica, doncs com tots ho sabem. Vull dir, aquí hi ha gent que només col·lecciona coses que venen de determinats països, per exemple. I si tu no saps si això ve d'una mina o ve d'una altra, doncs tu perds molta informació. I per tant, moltes vegades, a nivell científic, ja t'ho dic jo, fins i tot nosaltres, quan agafem mostres, ja no ens fixem ni a la mina. Ja és el filó, o és el tipus de... anem molt enllà, i quanta més informació tinguis a nivell de localització, més informació et dona aquesta mostra i més valor té. Això és el primer de tot, només una d'això. Llavors, el fet d'anar donant a mostra sense voler dir d'on és, per tal, ja et dic, a nivell científic, per tot el valor. Una altra cosa és que a nivell polític, com estàs dient, la persona que va picar en un parc natural i va extreure una mostra, doncs sap que això no es pot fer. Bueno, a veure, una altra cosa és que
aquí estem entrant en un altre debat, crec jo, que és el de si la llei de protecció d'un parc natural, per exemple, és massa o poc permissiva en determinades actuacions. Però també et posaré un exemple, cas clàssic del Cap de Creus. No sé si, bueno, ara no vull parlar de noms, de situacions en general, però hi ha molts afloraments del Cap de Creus que nosaltres ja no podem estudiar ni extreure informació, perquè s'han picat, s'han extret les mostres superficials, no és una mina, això també, ojo, i també hi ha una cosa aquí, no? Una cosa són els afloraments i una altra cosa són les explotacions. L'Engenbach és una explotació, és un lloc on si la gent no recull aquests minerals, el que passarà és que els trituraran i faran el que sigui, o faran un bloc de marbre i punt. No? Llavors jo crec que aquí hi ha un punt de sentit comú dels col·leccionistes de que estan d'alguna manera fent un servei. Però una altra cosa és un aflorament. Hem de mirar també els afloraments. Un aflorament en un parc natural, en determinats aspectes, en determinades situacions, per molt interessant o molt maco que sigui aquest mineral, jo tampoc crec que el sentit comú d'un col·leccionista sempre sigui el de ep, anem a picar-lo, o no ho sé. Jo només et dic, aquests minerals trets de context, a nosaltres, a nivell d'universitat, a nivell de ciència, no serveixen de res. Jo veure un baril del Cap de Creus en una vitrina, per molt gros que sigui, a part de lo maco que és o parlo d'això, poso el Cap de Creus perquè és l'exemple clàssic, no? No té cap sentit. Ara, si aquell baril està en la seva situació, en la seva localització, en el seu lloc, ostres, aquest baril relacionat amb això sí que té un sentit. Per tant, allò de jo la tinc més grossa que tu, jo la tinc més petita que tu, la tinc a la meva vitrina i jo també la tinc, aquesta és la part una mica que dona aquest aire dolent als col·leccionistes, no? I que tampoc m'agradaria que fos sempre així. Per això jo vull, al final, arribem sempre a la mateixa conclusió, que és el sentit comú. És a dir, si no es pot picar el Cap de Creus, per molt que tu hagis trobat una peça i al Cap de Creus, doncs no es pot picar i té un sentit. Ara, podríem parlar si la mina de Sant Marçal, per exemple, que potser és la que estaves tu pensant en ella, és una mina, és una escombrera, és una explotació, que si allò no ningú ho treu d'allà, el que passarà simplement és que es perdi, sí? Allò és o no, o es pot extraure o no. Per això també estàvem entrant en el debat de si, què ha de dir la llei què hauria de dir una regulació. Però jo també, és a dir, entenc la teva postura, però també hem de ser una mica conscients. Vull dir, una cosa és una explotació minera, una cosa és una pedrera que el que fan és triturar roca, que és extreure roca, que és destrossar els minerals, una altra cosa és un aflorament, i un aflorament, bueno, doncs, amb tot el disgust del món, però dona informació, es pot fer recerca en un aflorament, però no es pot fer recerca moltes vegades amb un mineral si tu no tens aquella informació, si tu no saps com has extret la mostra, si no saps fins i tot la polaritat d'aquella mostra, si no saps, has fet un mapa d'aquella mostra, i amb tots els respectes, quants col·leccionistes van i agafen un mapa geològic i viuen d'on agafen la mostra i te donen les coordenades. Jo no n'he conegut cap. Vale, jo només et dic això, estic parlant de Cap de Creus, i estic parlant de situacions molt concretes. Puc parlar de Castanet de les Olles, per exemple, també, on hi ha uns jaciments de bor espectaculars. Ningú li ha fet cas a les turmalines, tothom ha anat a les epidotes. Doncs el que és interessant és el bor, entre altres cometes. No? Però clar, si tu agafes aquella turmalina i a tu t'agrada molt, pam, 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 i te la poses a la vitrina, clar, una cosa és que anessin a fer una mina allà, una carretera, i si tu no agafes aquella turmalina, jo batré la trituradora. Però quan hi ha afloraments, ojo. I jo no vull ser talibà, perquè no m'agrada, i de fet aquestes posicions, aquestes lleis murcianes i tot això em semblen abominables, no? Em semblen, fan ens agarrifar, però també hem de tenir sentit comú i hem de pensar que hi ha coses que són explotacions, hi ha coses que són mines, hi ha coses que són afloraments, i els afloraments estan en un parc natural, i si hi ha un parc natural és per alguna cosa. Llavors si algú va picar un parc natural, és que he trobat una florita, hòstia, en un parc natural allà hi havia un arbre allà sota que tal, l'he tirat a terra, però mira la florita que maca. Pues això a mi tampoc, em sembla a mi em vens així amb el museu, pues jo tampoc t'acceptaria la peça. No és, ja no és que sigui legal o il·legal, és ètic o no és ètic, i a mi no m'ho sembla. Perdona? Bueno, no, i potser ja no es fa la donació, és... jo vull aquell mineral a casa meva, jo a mi no em faria cap, no sé, vull dir, no sé, és que ja no, és un tema de sentit comú, crec. Però estàs parlant d'Vimbodí, són mines, són forats, no? Estàs parlant, Vimbodí són forats, són mines, són escombreres,
són explotacions mineres. I aquí ja podria... Estem parlant, jo no parlis del parc natural, parla del tipus. Cap de Creus no hi ha cap mina. Hi ha una pedrera de mica moscovita, però em sembla que les escorzalites del Cap de Creus no surten d'allà. Crec que el tema no és... Jo crec que aquest no és el plantejament. Si són peces antigues dels anys 70, per exemple, que no hi havia protecció al parc natural, i això és el que... Bueno, tu no pots demostrar-ho. Jordi Gil. Però llavors has de canviar la llei de parcs naturals. Els museus aquí no tenim res. Clar, és que és un debat diferent. Sí. És que tot ve de la manca de regulació. No, sí. No... Jordi Gil. Jo crec que estem confonent els conceptes i la idea en general. A partir de la base que estem tots d'acord de que una peça, contra més ben documentada estigui, arribarà a bon port, doncs hi ha problemes puntuals, hi ha qüestions particulars. Que aquesta peça de Cap de Creus es va trobar abans del 85 o després del 85, té solució. Que aquesta peça es va trobar a Vimbodí i que s'ha convertit en un parc natural, té solució. Aquesta peça és del meu avi. Aquesta peça és del 1970. És quan dato la fitxa, per això poso la data. Hi ha coses concretes que activitat, no pot agafar cap pedra. Però és que jo crec que entrem al mateix. Jo, per mi, la situació ideal, per això dic que potser ara la meva postura sembla molt talibà, però no és així. No, jo crec que la situació ideal seria no fer les trampes. La situació ideal seria que hi hagués la manera... Però si tens la problemàtica de que tens una col·lecció que és bona o que és representativa o que és important per la seva investigació, per el seu caràcter històric, per els seus minerals, i l'únic problema és que has de donar totes les dades perquè t'acceptin la donació aquesta, si no, va a la bassa. Amb els cas concrets, Parc d'Ordesa, quan es va aprovar el Parc d'Ordesa? El 1960, doncs aquesta peça la va trobar en un parc, que és el que va iniciar, que anava en destrucció, però jo crec que la no. Va trobar en 1960. Però estàs perdent, els museus també es fan de col·leccions. A mi, per exemple, això ens passa a nosaltres, que una peça, sí, és que aquí estaries falsejant dades que poden ser interessants, perquè, per exemple, per dir alguna cosa, si jo dic que la primera cita a Catalunya d'aquest mineral va ser aquest any o va ser tal altre, si tu ara em portes una peça que em dius que és de 20 anys anterior, ja l'hem liat. Vull dir, documentalment ja dius, no, i venen d'aquí 200 anys i ens diuen, no, mira, si el més antic de tots no el tenen allà, el tenen nosaltres perquè el senyor Jordi Gil el va trobar 50 anys abans, quan és mentida. És a dir, estem falsejant dades que jo crec que no caldria. Jo crec que el problema, aquest no és l'arrel del problema. No, però com ho soluciones? Atenent a el que ha dit el Jordi Coca. Com se soluciona? Si era anterior a la llei, com un acte notarial. Si una persona té col·lecció, que sigui pre-legislació, quan fa la donació, fa un escrit de notari, fa un escrit i tot això és abans de l'any. D'aquesta manera, cobreixen el museu de que no estan mai de coses regulades. Sí, però falseges dades. Estan proposant fer una cosa il·legal. Això no és el que estem... Bueno, cara a la donació es pot donar una dada i cara a l'origen final la dada oficial. Vamos, vull dir que tota col·lecció... Però tu com saps que el conservador que hi haurà, perquè en principi els museus conserven i són una herència per les altres generacions, com saps que d'aquí 100 anys aquella persona tindrà la dada correcta, tindrà la incorrecta, tindrà dues dades? A mi m'ha passat tenir minerals de l'any 36 que no sé d'on han vingut, que no sé de no sé què. Jo no li puc anar a preguntar al senyor Serradell amb tota la confiança. S'ha d'intentar arreglar les lleis o la llei de patrimoni o serà difícil. El problema comença amb això. Joan, és que tothom vol intervenir i llavors hauríem de dur un ordre. Havia demanat la paraula d'en Frederic Varela. No, tot el problema ve de que estem en el llim. És a dir, no hi ha una legislació, ningú sap quina legislació s'ha d'aplicar,
ni ningú sap en quina situació estem i no estem. És a dir, estem a l'albur de lo que l'administració vulgui. És a dir, en un moment determinat, fins que no hi hagi una llei, no sabem en quina situació estem. És evident que el moment o el dia en què hi hagi una llei, totes aquestes col·leccions, fins en el moment en què entri en vigor aquesta llei, s'hauran de regularitzar d'alguna manera. És a dir, que tot el que hagi passat abans d'aquesta llei, o sigui, això no se't podrà penalitzar per això. Llavors, fins que no tinguem un marc legal on nosaltres ens puguem acollir o ens puguem posar, doncs no. És que inclús ni l'administració en aquests moments, o sigui, moltes vegades té clar quines coses es poden fer i quines no es poden fer. Aviam, hi ha unes que sí són molt clares, que és, per exemple, el tema dels afloraments. Evident, un tema d'un aflorament s'ha de ser molt curós amb el que es fa allà, sobretot si aquest aflorament, a més, està en un parc natural, com és el cas del Cap de Creu. Per això, la idea una mica del col·leccionisme de minerals és que hauria de ser, els primers que hauríem de regular-se hauríem de ser nosaltres mateixos, és a dir, el grup mineralògic hauria de ser el primer que hauria de donar unes pautes de comportament als seus socis. El problema potser vindria de la gent que no està ficada en un grup, que té unes pautes que no regeixen cap altra llei o cap altre pensament que no sigui el benefici propi i el voler aquella peça, el cost que sigui. Des dels grups mineralògics, el que s'ha d'intentar no és només sortir a carregar peces, sinó educant les persones que estan en aquell grup. És a dir, educar-los de dir, doncs mira, aquest tipus d'aflorament doncs és interessant geològicament i és una mica el que estem intentant fer en les sortides del grup. És a dir, no és només anar a un lloc a picar i a carregar material, sinó dir, doncs mira, aquest lloc hi ha una història geològica, hi ha una història doncs, històrica, doncs hi ha una recopilació, hi ha uns llocs especialment interessants, llavors doncs d'intentar de fer una extracció sostenible i de que no destruïm doncs, afloraments, per exemple, com ha passat en alguns casos. És a dir, un aflorament, si tu te'l carregues i se'n va tot el material, doncs allò ja queda absolutament destruït a nivell de la ciència i a nivell de tot. Una mica, doncs, la primera regulació hauria de ser la dels propis grups mineralògics, educar en els socis a quines coses és ètic fer, quines coses no és ètic fer. A partir d'aquí, seguim estant una mica en l'albur de que l'administració vulgui. És a dir, l'administració en aquests moments hi ha moltes coses que ni tan sols se les contempla. Sí que és veritat, per exemple, doncs que el Montseny, per exemple, les mines de Matagalls, teòricament, tu no podries anar a l'escombrera i recopilar res. Ara, no està tan clar quan tu et fiques dintre una galeria i reculls material de dintre de la galeria. L'administració no ho té clar en aquests casos, què és el que passa amb aquelles galeries que hi ha allà dintre. Primer perquè hi ha una llei de mines, hi ha una sèrie de lleis que superposen i que moltes vegades es contradiuen, però és que ni l'administració ho té clar. Llavors, en totes aquestes col·leccions que hi ha, que el que diu el Jordi Coca, doncs que hi pot haver un problema a l'hora de dir, ostres, és que això, què podria passar, què podria no passar, bueno, això ha passat amb material arqueològic. Hi ha material arqueològic dels anys 30, per exemple, que molts arqueòlegs eren arqueòlegs aficionats, que inclús no venien ni de universitats ni d'enlloc, i que van fer unes col·leccions doncs molt ben fetes, molt ben datades. Clar, amb aquest senyor, quan hi va haver la llei, aquestes col·leccions d'alguna manera es van regularitzar. Però, mentrestant, quan va sortir la llei no se'ls podia demanar explicacions d'una cosa que en aquell moment no estava regulada o estava mal regulada. Què és el que passarà amb les col·leccions particulars? Si alguna vegada l'administració es decideix a fer una llei d'aquest tipus, una llei de patrimoni? Doncs no ho sabem. Per això hem d'estar molt al tanto del que es fa i del que l'administració voldrà fer. Perquè a la mínima que tinguem coneixement de que es vol fer alguna cosa, els grups mineralògics i els interessats hem d'estar-hi absolutament a sobre. Això és l'important. Ara, mentre no hi hagi una legislació, estem a la llim, no estem... Sí, bé, jo només voldria dir que estic totalment d'acord amb el que diu Frederic i a més tenim un exemple magnífic, ens ha dit la conservadora del Museu de Zoologia, en la que ens ha explicat molt bé que no podien acceptar segons quina donació, perquè aquell animal té, em sembla que es diu conveni CITES, és correcte, en què aquell animal senzillament no podria estar fora del seu país, per tant no poden acceptar aquell animal. Què ens passa a nosaltres? Que no hi ha cap regulació, per tant no sabem què és el que es pot acceptar, què és el que no es pot acceptar, està desregulat. I el problema és que no hi ha capacitació segurament per part de cap administració per poder-ho regular. Per què? Perquè un grup zoològic es pot classificar
I els minerals, com tots sabem perfectament, no es poden classificar, perquè cadascun és una peça individual. Cadascun pot ser d'un aflorament i estar al costat d'una altra peça que, sent d'aquell mateix aflorament, sigui una altra espècie o tenir un interès científic que no té la del costat. Per tant, ja que no podem classificar, és molt difícil regular. I ja que no podem regular, ens trobem amb un llim legal. Per tant, dono totalment la raó al Frederic, però no voldria semblar pessimista. Em temo moltíssim que és, en el cas dels minerals, extraordinàriament difícil regular-lo i sobretot regular-lo d'una manera lògica, perquè qui ho regularà no ho farà seguint cap criteri que tingui una certa lògica i segurament no ens agradarà. Volia dir això només. Joan? No, no, només volia comentar, a veure, fins i tot ens podríem arribar a sorprendre. El que deia el Jordi Coca, o el que deia ell, de que si el mineral aquella fluorita ha sortit de dintre la mina que està allà al Matagalls i que està sota terra, ens podríem arribar a sorprendre. Vull dir, hi ha jaciments a Suïssa i d'això que comentava que estan dintre de parcs naturals i els buscadors hi tenen dret a anar-hi a buscar, a picar. Però amb una cosa que de vegades ens falta aquí, que és el sentit comú. Val? No és una qüestió de dir doncs, van allà i carreguen 50 camions i marxen corrents, com s'ha fet aquí, i ells ho tenen controlat, ho tenen regulat, tenen un carnet inclús. Vull dir, a veure, jo crec que ens podríem sorprendre de que algun dia doncs, poguéssim anar a un parc natural d'una forma coordinada amb l'associació, amb el grup i tal, doncs, a poder picar la fluorita de dintre les mines del Matagalls i no passaria absolutament res. Vull dir que esperem que aquesta legislació, si es fa, no la facin només unes persones que no tenen coneixements d'aquests temes. Vull dir que es compti amb el grup, que es compti amb la universitat, que es compti amb tothom. Val? Només volia comentar això, i és molt trist haver d'estar fent això que deia el Jordi Gil, de dir, no, és que aquesta peça és de l'any 72. Científic. No és trist, és patètic, és molt, no sé. Marc. Potser hauríem de començar a seure grups, a seure museus, a seure universitats, a seure administració, a seure's, parlar i que no uns diguin no, això ho fot un arqueòleg i diu que això és patrimoni nacional, com si t'has trobat la dama d'Elche dintre la mina del Matagalls. No? Vull dir, no és, s'hauria de començar per aquí. Bueno, a veure, ja Marc? La feina que tenim. Ja no sé quan ho volem, jo havia demanat la paraula, però el Joan se m'ha adelantat i té tota la raó. Jo al final crec que és que la gràcia, i ho he dit i torno a repetir, i ho he repetit, és el sentit comú, és a dir, al final a mi em sembla fora de sentit comú que tu tinguis una col·lecció i no la puguis donar perquè tinguis unes peces en un d'això, però si tu a l'any 2015 te'n vas, torno a repetir, dic el cap de creus perquè és no perquè tinc una obsessió, no? Però per mi és l'exemple, i portes una peça d'un baril del cap de creus de l'any 2015 que saps que no es poden extreure minerals i no sé què, i tu el portes en un museu, doncs també crec que és de sentit comú que un museu que ha de tenir no només l'exposició d'aquests minerals sinó també una sèrie de valors et digui no, això no t'ho accepto. Vull dir, em sembla tan lògic una cosa com l'altra. Sí, però no és el ningú, és l'extralingüe, ni una cosa ni l'altra. L'explicació està molt ben donada, però s'ha de buscar una solució. Sí, no, la sortida no la tenim. I també penso una mica el que el Jordi, tot no ho podrem solucionar. Jo crec que tot no ho podrem solucionar. Ara imagina't, bueno. Sí, està prohibit agafar una pedra del cap de creus, però va, obren un camí, agafen els bulldozers i ho tiren al mar i això està permès. Però jo tampoc estaria d'acord amb això. Aquí ja anem fora del sentit comú, diríem. Però sí, estic... Oh, amb els fòssils passa, que no pots agafar un foraminífer, però clar, a la que fas una carretera... Depèn on et pots carregar un d'això. O obren una cantera per obrir una carretera i comencen a treure material, tota la matxacadora, oh, que bonito. Bueno, però aquí ja crec que també podríem entrar, i aquí ja sí que em tiro pedres a la meva teulada, però per això dèiem no, les universitats... A totes les teulades, a totes. Sí, però a les universitats, aquí sí que podrien entrar a dir, doncs, escolta, si per aquí fan un camí, doncs que aquí no facin cap camí, però és que ja no poden anar a buscar minerals, és que no poden fer camins, no poden fer... Això hauria de ser així, però per una raó molt... per un cas concret. És a dir, jo no crec que un parc natural sigui un lloc, per exemple, on no es pugui fer res. Vull dir, no fotem. Jo estic molt en la línia del que diu el Joan. Vull dir, un parc natural és un lloc, és un espai que té un interès natural i que està regulat.
regulat. A més, cada parc natural té les seves particularitats. Jo no veig per què no, en la mina Trevida, per posar un altre exemple concret, que és un forat allà perdut de la mà de Déu, que si algú troba algun mineral, és que aquell mineral, jo per mi casi és un acte fins i tot de recuperació, no? De patrimoni, per què no? Es pot picar un mineral. Ara no trobo que en un altre lloc, en altres condicions concretes, és a dir, crec que també hem de mirar potser individualment els casos i les casuístiques i hauríem de buscar-li més matisos, no? No tot és blanc o negre, no? Al final. Una de les tasques de les associacions i dels grups que jo he viscut, i el grup també ho està visquent ara amb més brancida, és per exemple el que ha fet la MIP durant un temps, feien excursions durant, a tota Espanya, i per exemple doncs, quan es va fer l'excursió a Pis d'Europa es va tindre que demanar permís perquè allò és un parc natural i supervigilat, i es va concedir. Quan es va anar al Coto Carbonell i a Sierra Albarrana i Mines Glòries i la Dièresis i tal, es va tindre que demanar permís a la Junta d'Energia Nuclear i amb temps es va concedir, i allò, per exemple, Mines Glòries és un espai tancat, perquè entre les monteries, les finques, les barreres i tot, no, o sigui, a mi m'han perseguit, per exemple, a dintre de Mines Glòries, i jo podia anar, o sigui, jo anava caminant tranquil·lament. Però no només això, jo crec que una de les coses que fins i tot s'hauria, fins i tot, mira que ho dic així de clar, ja no dic obligar, però fomentar que no només els espais públics, sinó les empreses, les explotacions, l'Egemba que està en explotació, ja no és una privada. Per què no podria anar el grup mineralògic català i tenir, per ser una associació, per estar regulada, poder anar a la mina verda? Només el grup mineralògic català, potser, però per dir alguna cosa, no? És a dir, estic tocant potser la llaga, no? Però... No, però vull dir, hi ha uns límits, però s'ha de buscar solucions per saltar aquests límits dintre de la legalitat. Pues, el mateix que dèiem amb la donació, dintre de la legalitat no es pot despreciar un legat o una donació per una sèrie de matisos entre cometes legals. Pues, tot és qüestió de buscar solucions, dic jo, dintre de la legalitat si és possible, com no és el cas, yeah. Desgraciadament. Com que queda poc temps, exaurim les paraules en Jordi Fabre. Molt breu, per donar una llum d'esperança, el Frederic al començament ha explicat molt breument el cas del Juan Luis Castanedo i l'Associació Mineralogista de Múrcia, i el cas de les reaccions que van aconseguir tenir per aconseguir aturar aquella llei. És veritat que hi va haver-hi molta part política, és veritat que van haver-hi accions que es van poder tirar endavant degut a que tenien coneixements amb certes persones que estaven ben col·locades políticament, de la mateixa manera que és veritat que el que volia fer el Guillermo Bondéjar, aquell dels trons, també es basava en apoyos polítics, en recolzaments polítics. Però és cert també que a les persones a les que se'ls va ensenyar la documentació, aquella documentació es va fer molt bé. Què vol dir això? Es va demanar públicament les legislacions de diferents països sobre el col·leccionisme de minerals i la búsqueda i la recerca geològica. Es va aconseguir un document molt seriós de la legislació a Itàlia a través d'un advocat, i es va aconseguir que molta gent de diferents països col·laborés aportant els documents i els links i els mateixos documents, en alguns casos en PDF, que expliquessin les legislacions d'altres països. Tot allò es va sotmetre a uns polítics. I els polítics, en general, és veritat que els hi tenim molta mania, però potser n'hi ha alguns, o potser no són tan tontos, o potser si els hi dones una cosa que tingui cara i ulls, s'ho miren. Aleshores, jo crec que bona part de l'èxit que va tenir a la lluita que va fer el grup mineralògic de Múrcia contra aquesta llei, que estava ja a punt d'aprovar-se, estava ja tirada endavant, havia entrat al Parlament, l'únic que es va aconseguir que s'aturés pràcticament a punt de ser aprovada, i una llei terrible. És una llei en la que es deia que si una explotació trobava qualsevol cosa s'havia d'aturar aquella explotació, i pràcticament la pedrera sencera s'havia de portar a un museu. Era un no-sens, era una cosa completament absurda. Però anava a aprovar-se, d'igual manera que s'aproven lleis sense sentit sovint perquè no han estat ben treballades. Què es va fer? Es va recollir molta informació, existeix molta legislació, existeix un Legenbach, com s'ha dit aquí, existeixen moltes coses ja fetes en altres països, existeix una referència que és Suïssa, existeixen països en què grups mineralògics han anat a explotar pedreres, existeix molta documentació existent ja, i jo crec que la tasca d'un grup mineralògic podria ser recopilar aquesta informació, encara que només sigui tenir-la, i en el cas que fos necessari utilitzar-la, perquè ha demostrat el grup mineralògic murcià que amb bona documentació, fent un treball bo i tenint contactes, cert, es pot aturar una cosa que teòricament no s'hagués pogut aturar.
Davant d'això donem una llum d'esperança i pensem que si es fa la feina ben feta i s'aprofita la legislació existent anterior, potser es pot aconseguir crear coses que generin una sinergia entre grups mineralògics, universitats i institucions i polítics. Bueno, algú més vol dir alguna cosa? Jo crec que en un futur, no sé si gaire llunyà, jo crec que la recol·lecció de minerals haurà de passar directament a través de grups, és a dir, que la recol·lecció de minerals de forma totalment lliure i sense cap mena de control, que és una cosa que ens agrada molt en el nostre país, normalment hi ha molta gent que és molt reàcia a associar-se i ens agrada molt anar per lliure i fer lo nostre, jo crec que això, no sé quin plaç, però un plaç mig segurament s'acabarà i que probablement si la recol·lecció de minerals a nivell col·leccionístic té un futur és a través dels grups mineralògics, que serem els que tindrem interlocució amb l'administració, els que podrem pressionar, els que podrem demanar permisos i els que podrem agilitzar les coses, doncs primer perquè les coses es puguin seguir fent i segon perquè serem els garants de que les coses es faran bé, no es faran barbaritats i es faran les coses d'una manera sostenible i d'una forma controlada. Jo en el fons crec que està dintre dels grups mineralògics. Bueno, jo he arribat tard. Jo anava a dir una cosa, he arribat tard, si em permeteu. Veig que ha derivat cap a les lleis sobre la recol·lecció de minerals. Inicialment es parlava dels museus. A mi em sembla que el que falla moltes vegades en els museus actualment és el projecte museogràfic. El projecte museogràfic, en Jordi ha explicat que bueno, doncs als Estats Units és el museu show business, cosa que és molt lloable, té el seu públic i sobretot si hi ha fons funciona, que és del que es tracta. Els museus han de funcionar, ha de ser una cosa viva. Avui en dia els museus que hi ha aquí, em sap molt greu per a les persones que estan aquí que representen els museus, tenen un projecte museogràfic poc atractiu pels visitants, que no té programes d'investigació adjacents i que no està, suposo que hi ha un tema de dotació econòmica, però s'han de trobar fórmules imaginatives. Això costa molt, no és fàcil, per descomptat. Però per això és pel que s'ha de lluitar, per tenir uns museus que conjuguin des de l'atracció pel visitant fins a tota una sèrie d'activitats que facin que aquest museu estigui viu. Investigació, formar gent, joves, que tinguin interès per tota una sèrie de ciències que avui en dia en l'ESO i en el batxillerat s'estan deixant de banda, i aquí és on s'hauria d'intentar moure alguna cosa en aquest sentit. No sé de quina manera, o sí que ho sé, però potser està molt obert encara el tema. I després he vist que us centrau molt en el tema de protecció de patrimoni, que hi ha lleis molt restrictives en aquest moment. La ministra alemanya està endegant una nova llei que serà presentada en breu a Alemanya, on qualsevol patrimoni mineralògic passarà a ser de l'Estat. No, això ho hem dit abans que vinguessis, això era una llei referida a patrimoni arqueològic. No. Està referit des d'ortòpters fins a minerals, passant per patrimoni arqueològic. Qualsevol disciplina d'aquestes pot ser considerada en qualsevol moment com patrimoni estatal i poden i decidir doncs, que la col·lecció del senyor Jordi Fabre passa a ser de l'Estat. Després tu litigaries i ja veuríem. Però si anés endavant, això segurament no anirà endavant perquè hi ha una posició molt forta, tindrà una sèrie de retallades i acabarà sent alguna cosa més lògic, em sembla a mi, vinculat més a l'arqueologia, com deia ell, però és igual. Totes aquestes tentatives seguiran existint. Llavors, com molt bé dèieu, el que s'ha de fer potser és anticipar-se i fer algo que, com diu molt bé el Marc també, el sentit comú i el seny és el que mana. A tots ens agraden molt els minerals, però tots hem de ser conscients que hi ha uns límits, que no tot val. Si nosaltres som capaços d'autoregular-nos, no haurà de venir ningú a tocar-nos el crostó, perquè nosaltres ja serem prou assenyats per conservar, doncs, el que deia ell, un aflorament, per no anar-nos-en amb 300 quilos de pedra si realment el que necessitem són dues. Tot això, cadascú de nosaltres ho ha d'interioritzar. Com que això és difícil, doncs a través dels grups o a través de, no sé si consensos entre universitats, grups i algun altre estament, doncs aconseguir fer unes normes o una reglamentació que obligués una mica
a tothom a complir aquests mínims ètics. Això, si ho aconseguim nosaltres, no ens ho haurà d'imposar ningú. Si ens ho han d'imposar, segurament no ens agradarà. Jo, una mica, era la meva consideració. Temes logístics, haig de marxar. Molt bé, moltes gràcies. I no patiu, a veure, a mi un llibreter només una cosa. Fes. Sí, marquem. Parla. Aquí el tema que hi ha que tenir present és que si hem d'estar al tanto del que pugui arribar a passar, això costa diners. I aquests diners hem de veure d'on surten, perquè han de sortir de nosaltres, perquè el problema és nostre. Hi ha que controlar i vigilar qualsevol proposta de llei que es presenti al Congrés dels Diputats i que tracti sobre aquest tema. Si amb el temps ho podem arribar a controlar, podrem arribar a atacar i presentar una defensa per protegir els nostres interessos. Si no ens en enterem, quan ens enterarem estarà publicat i estarem a fora. Llavors, una altra cosa, crec que el tema ha sigut interessant aquesta reunió, llavors voldria preguntar al president si hem acabat. Pregunto. Quina hora tenim? Sí. Ah, no us aixequeu. Ara el Cucera farà la gràcia. El Cucera pot fer la gràcia? Parlant de museus, us vull explicar tres anècdotes. No són tan divertides, però no deixen de ser anècdotes, del museu més important d'Espanya i de l'estranger. Museo de Ciencias Naturales de Madrid, perteneciente al Consejo Superior de Investigaciones Científicas. Cuidado, que no és la de Colau, eh? Tres directors, tres curiositats. Un director va haver-hi segle passat que tenia vàries filles. En una vitrina tenien un gran exemplar amb uns quants cristalls de maragdes de Muzo, Colòmbia. L'home, que era molt complidor amb la seva família, cada vegada que se'n casava una arrencava un cristall i li regalava. Primera anècdota. Segona anècdota. Aquesta és molt trista. Va haver-hi un moment que un altre director, que el museu va haver-hi que fer obres. Els sòtanos, amb una part ajardinada de darrere i tal, i amb aquest home només se li va acudir treure tots els duplicats que estaven en caixes tirades al sòtano, unes llançant-les al contenidor i les altres fer-les servir per terra. I la tercera, que és més senyalada i més divertida, un director que va haver-hi, que es deia José Luis Amorós. Aquest va ser director. Aquest em va fer que se'n sàpiguen dues de divertides. El museu tenia, imagineu-se, una pepita de coure espanyola de 80 quilos. Una bèstia, preciós. Se la va vendre el trapaire per poder comprar un aparell de laboratori. Un altre dia va anar-hi un americà amb una cartereta i li va ensenyar el que portava. Portava dos peces de, entre altres coses, de la penesqueira, tamany puny. A l'home li van agradar tant que li va donar una fresla benita de l'encina de més d'un pal. Per altra part, si teniu 5 minuts, us explico una altra bestiesa. Francisco Orden Palomino, ara és l'altre cantó. Geòleg, treballant a dintre d'Espanya durant molts anys a les zones de l'Urani, Andalús,
i que li va fer il·lusió crear uns museus a les seves terres. Durant els anys va arreplegar 6 packs de col·lecció. Els va oferir a 6 pobles d'Andalusia, dels 6 només 2, Aracena i Peñarroya, va acceptar el regal. Els altres van dir que no volien cap museu de pedres a casa seva. Un amic tenia la col·lecció, però a les seves netes no els hi agradava. I va dir, què puc fer jo que sóc patriota? Va trucar al monestir de Montserrat. I el conservador del museu li va oferir la seva col·lecció, que valia uns quants calerons, tenia bastanta qualitat, i el primer que li va preguntar el monjo va ser precisament aquesta pregunta difícil. Què val? Quan li va dir el que valia, li va dir, ah, i qui pagarà les vitrines? Això ens dona una idea de l'interès que pot tenir la política o inclús gent que ja té museu en tenir una col·lecció de pedra més o menys. O sigui que, nois, mengem paelles i fem festa major. El que més, tristament, no ens serveix. Gràcies de la vostra atenció en nom d'aquí reunits, sobretot del nostre president, el vicepresident.